Toni, entrevistar la Cavallé és un d'aquests regals que t'ha fet la vida ja per sempre, que no oblidaràs mai? No ho oblidaré mai. I que és allà moltes vegades al plató. No només ella, l'Arturo Fernández, la Sara Montiel, Ho molts. tens a petar, allò, eh? Està a petar, sí. Dels que no es veuen però qui són i que són els que fan possible que hi hagi màgia. I és la màgia d'ells que segueixen allà, no? I la Cavallé, sento que l'estimo perquè era tan immensa, ja sé que hi ha qui la critica ara i la millor no veu molt bé que digui jo això, perquè si diuen que va dir capital, jo què sé, això a mi no No m'interessa estem ni parlant m'importa. d'això. A mi m'importa, vull dir, l'artista i la defensaré sempre i aquell esperit de ser humà que tenia. Perquè pensa que ja he entrevistat a molts artistes, a molts, però dives no n'hi ha tantes. Diva va ser ella i trencar algo que envolta la diva, poder arribar a l'ànima, no és fàcil. I va passar perquè va plorar i es va emocionar. I va dir algo que per sempre més valoraré, que va dir que per primera vegada una dona internacional que ha anat a tot arreu havia pogut parlar de la seva primera vegada de Déu i que allò era un miracle. Li vas treure tu el tema o és que ella es va sentir tan lliure que... No, no sé, es va produint, o com aquí ara tu i jo, no? Es va produint aquell clima que entres en l'univers de la seva ànima i ella va fluint tot. I com vas aconseguir que la Cavallé vingués al programa? Va ser fàcil, vaig anar a l'Esgae un dia, vaig coincidir amb ella i el seu germà i li vaig dir al seu germà que m'agradaria que vingués i em va dir Montserrat, li va dir Montserrat, hem d'anar al programa del Toni Rovira. I ella va fer I va venir. I va venir. I TV3 em van preguntar, però com ho has fet? Algun productor diu, fa mig any que anem al darrere d'ella. Són les coses del destí de la vida, no? Que tu assegures que el Toni Rovira i tu és un programa cultural i clar, la Sí, cultura és això, no? És un espai on hi cap la Montserrat Cavallé i la Carme Mairé. i la Carmen de I Mairena. tan important és una com l'altra. En pau descansin les dues.